Doncs, endavant les núvies. Estimades Marta i Jacqueline, heu vingut per casar-vos davant de les vostres fidels seguidores aquí presents. Tu, Marta, directora de tres tòtems fílmics lèsbics com són Costa Brava, Carinyo enviat als homes a la lluna i Sevillé. Vols estimar la Jacqueline fins que un bollodrama us separi? Jo vull. I tu, Jacqueline, violoncel·lista internacional i diva entre les divas. Vols estimar la Marta fins que un bollodrama us separi? Sí, ho vull. Doncs ara sí, inspirada per les nostres tres sagrades escriptures, per Magel, Boulder i Mamut, i amb el poder que m'otorga la nostra guia espiritual, Judith Butler, jo us declaro companyes d'amor i de vida. Podeu estimar-vos. El teu unit al feminisme que no us separi de la patriarcal. Intrepidíssima de la Marta Vallespó i la pel·lícula Costa Brava. Mos pots dir, Marta, com te sents en aquest enllaç que acabem de fer i de que aniran també les pel·lis? Doncs estranyament serena. Som ara? Sí, molt bé, sento molt bé. O sigui, ni... lloc, saps, quan no pots gestionar les emocions, no. Intrepidíssima, segur que hi havia una bellíssima, aquesta una intrepidíssima, és un drama mare-filla en un vestidor. Eh? Sí, el drama de la meva vida. I després una comèdia romàntica de dos que es coneixen, s'estimen i tot allò que passa. Eh? Espero que us ho passeu bé. 90 minuts, 90 més 5 de l'altre, o sigui que superem. Després hi haurà aquí l'artista, parlarem amb vosaltres. Sí, a continuació de les pel·lícules farem un cinefòrum i li podreu fer les preguntes que... Sí.
que vulgueu a la fantàstica directora i amor de la meva vida, Marta Vallepó. És la primera vegada que surto de casa des del 2005. Aquí el micro, La música és d'un rus i una ucraïnesa, parella. Ella és la del violí i la música aquesta de violí i guitarra és d'aquesta parella, de l'Ica i de Senya. I esclar, quan sento aquesta música ara, amb tot el conflicte, doncs m'emociona. Doncs ara, després de... Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies, Marta, per la teva presència aquí. Estem molt contents de que hagis vingut i gràcies per estar aquí. Ja està. Ja va donar gust, eh? Val, si voleu ara podem fer una mica de debat en la Marta i parlar una mica de... Ah! Hem de dir tot el que t'he apuntat, que és un problema. Tot el que t'he apuntat a la llibreta s'ha de dir. Però jo ara sóc profe i no us preocupeu que ens ho pulim ràpid. Has de tot molt desordenat. Jo sempre acabo el programa. Com ha estat? Ara, mentre mireu la pel·li, m'ha estat consumant el nostre matrimoni. I també li he dit... Bueno, he estat preparant una mica el que faríem. No repeteixo, perquè jo sé que tu vols dir tot. Sí. A veure, una pregunta per a trencar el gel al principi. Marta, per què vas començar a fer cine? Ah, sí, perquè jo volia canviar el món. A mi sí, quan comences un dels estudiants, no, jo volia canviar el món. Després me'n vaig adonar que no... Ja, ja que no m'agraden les plantes. Sí. No, i després me'n vaig adonar que el que havia de fer realment era canviar-me jo. I després vaig veure que era molt més difícil encara canviar-me jo que no canviar el món. No sé si contestes. Sí. Què més? Sí, també volia comentar el tema de que aquesta primera òpera prima que vas fer la vas fer en condicions sí. Molt precàries, no? Sí, però això és com el sexe, o és, saps? Només n'hi ha de dos tipus, o té èxit o no té èxit. Llavors, si l'has fet amb quatre xavos, doncs tampoc té... Home, ho vam fer servir. L'hem fet per 10 milions de pessetes, però imagina't. Quants són? 6.000 euros? No, 60.000 euros. Sí. I la vas gravar en 13 dies? En 13, sí. I en cinta donada per...
per sí. empreses de... Sí. Sí, el que els sobrava. Sí. Que els sobrava, sí, sí. sí Però, espera, el que m'has preguntat primer també era perquè, com que aquestes relacions entre dona i dona tenien tan mala premsa, i vaig pensar, fan una obra aquí i la gent encantada amb les relacions aquestes. I em sembla que la que no acceptava aquestes relacions era jo. Molt profund, això, l'estructura, no sé si... De fet, vaig entrar en un club a Nova York una vegada, aquests que hi ha dones així per lligar, no? I vaig dir, hòstia, no sé, el guàrdia civil el porto jo a dintre. Saps? Això va ser molt interessant. Què més? Perquè tu vas estar a Nova York 6 anys, als 80. Sí, la Caixa, beca de la Caixa, eh? I vas estudiar allà... Un any la Caixa va pagar, o dos. Sí. I després t'hi dedicaves a la publicitat sí, hispana. Sí. Això és real. Sí. És horrible. La Coixet, veus, va sobreviure molt bé la publicitat. Allò és un món... La tele tampoc pot sobreviure. Sí, jo aquests mons... Però què feies a la tele? Hòstia, als 24 anys ja vaig escriure una obra que havia de ser per l'analitzar i ho va fer una altra. Però el títol va quedar al vostre gust. Sí, una hòstia d'allà a l'altra. I, però als 24 anys no va estar malament, sí. Sí, esta, en esta pel·li, no, abans estàvem comentant que hi ha coses com molt modernes, no? Es parla de les interseccions de moltes identitats, també es parla, no?, del tema de l'amistat, de les cures. En aquell moment, quins referents tenies? Pues m'agrada molt que em diguis això, perquè jo a l'institut ens trobem ara, que ara soc profe de física i química. I que això, que un que diu que no és binari, o la fluidesa de no sé què, saps? I jo dic, hòstia, això m'interessa, perquè jo si m'enteria jo de què va això, trobaria, em sembla, alguna cosa que jo m'identifiqui. Encara tinc 61 anys, és una mica patètic, però... Saps? És que a vegades hi ha paraules amb les quals jo no m'identifico, però això de la fluidesa, no sé què, del binari i tal, doncs potser sí. Però bé, ara ja estic ja de molt de tornada, ara soc cèlibe, com el Néstor Almendros al final, i jo m'he d'esmorzar. I ha baixat la persiana, s'acabó. Estic molt bé, vull dir, estic casada, estic molt contenta d'estar tan casada, i això m'havia oblidat. És com els Oscars, que quan donen els Oscars només un per davall, i un nostre, un t'has en contra. Esclar, és cantiboda, ella és boda, tio. Sí, què més? Te volia preguntar també, perquè a hi ha una obsessió que és... primer de tot, sí. Te volia preguntar pel tema de les calcetes roges. Sí. Què passa? Què passa amb les calcetes roges? Jo les odio. I llavors, clar, aquest personatge que estigui sortint amb una, que es posa les calces vermelles, és com un let down, saps? És, per favor, què hago jo aquí? I mira, avui m'he estat a punt de ficar-me. És això, les calces vermelles... Ah, ara que ho dius, deu haver-hi una falta d'acceptació del personatge que faig jo per dir, és que l'altre és una dona, segur que hi ha algú d'això. El número 2 són aquests estampados animals, el del leopardo. Oh! No m'agrada, gent. Això sí, no? Sí, bé, una altra de les obsessions que apareixen a la pel·lícula i a les altres pel·lícules també és el tema del finançament. Ah, sí. Que després també el públic, hi ha gent que fa cine, també ne podem parlar. Perquè a Turisme de Catalunya et va pagar alguna cosa per fer la pel·lícula? Em va posar en un hotel, bueno, el Kirchner em va posar en un hotel a Los Angeles quan la vam estrenar per promoure-ho. Déu-n'hi-do, el Beverly Hills. No et van pagar res? Eh? No va rebre cap subvenció? No, no, però va estar bé, estava una setmana. Ui, i fax, i un volia ser el meu personal manager i l'altre no sé què, i així. No, no va sortir res, eh? I també volia parlar una mica de quina recepció va tindre la pel·li aquí, no? Perquè abans me comentaves que la gent te reconeixia sí, pel metro. Pel metro. Sí.
I va estar als cines... Sí, sí, i la meva mare feia els talons de totes les que ens havien donat diners per, i alguns xicots per fer la pel·lícula, de la guixeta, no, els diners que ens donava el Verdi, doncs la meva mare, que veia anglesa, preciosa, anava fent el xequer. I així que entraven del Verdi sortien per a les zones. Sí. Fèiem reunions super bar, eh? Jo no dic Tupperware, el Tupperware, vale, i llavors deia, mira, tu has gravat això, aviam, ens podeu ajudar, ens ho tornarem i tal. El que sí em fa mal, em fa dolor, és que la gent de l'equip li vam dir, va, dues setmanes i percentatge, i ja veuràs, beneficis, i no n'hem tingut de beneficis. Però la vida és molt llarga. I jo tinc bona salut, però, bueno, no surti unes pupes, justament. Penso que ens han pogut fer un pato així, en plan Sevigny. Però, precisament, te volia preguntar sobre este tema, m'ha molt agradat el teu comentari, perquè a la pel·lícula Costa Brava no apareix cap escena ni eròtica, ni un petó. Això és perquè volies apartar de la mirada masculina heteropatriarcal lo desig lèsbic? És que hi ha aquestes paraules i ja m'espanta. O hi ha un això, una cosa física així evident, o hi ha l'escena de la música de violí amb el cotxe i que para i que torna la cotxe. A mi aquesta música em recorda aquells violins que entren en un restaurant i comencen a tocar així. És un tipus d'humor, és un tipus de sensibilitat, o de discurs, o d'ironia. O és allò, o és la cosa explícita, penso, eh? I jo tiro per allò. Jo em sento còmode amb allò, tot i que els festivals també, és que no se vessen, és que no tal, i clar, bueno, llavors vam dir l'Anna i jo, vam dir, va, doncs a Sevigny farem alguna cosa. I l'escola i jo ho vam provar amb un cotxe, anant a 180 km per hora, tornant de Grinyant, conduïa el Josep Amorós, i llavors ella, que és una professional, doncs anava dient, mira, es fa així, no això, i ah, vale, tal. I ho vam assajar. Però a Costa Brava no hi ha res, no, perquè és jo, abans que la gent em digui. Però és clar, vas als festivals i la gent que entra és com qui va a un museu, saps? Jo volia gent normal. Tens? I no, tots anaven a veure Toy Story. I Costa Brava, doncs els que anaven igual en lliure a veure alguna cosa. I llavors dius, no, jo, clar, això és mercat, això, el volum, això, l'audiència. I bueno, què, el morreo, doncs fot-li un beso, tal. O fins i tot a la segona vam dir, va, fem sal gorda, o fem farsa. Sí, és difícil. Va haver gent que va comentar això. Clar, no t'has d'escoltar mai la gent, eh? I abans sí que parlàvem de alguns referents, però sí, referents cinematogràfics. A mi m'agraden molt les pel·lícules de Howard Hawks. L'amistat, Traumas, o aquella del Gary Grant amb la Russell, em sembla que és. M'agrada això. Jo, als anys 40, el Billy Wilder, m'agrada això. I també algunes del Woody Allen també, però ja les 10 últimes no les he vist. O 15, no sé. Ah, doncs crec que ja, per acabar... A la pel·li, no, també és com que la Sagrada Família és com un element... És com un element fàl·lic que domina tot lo marc, no? I és com representa com la societat. Però jo també dic que hi ha l'entrada al naixement, que és bastant explícita, eh? Cadascú li vol veure el que vulgui. Hi ha com una cosa ovalada... Que és una vagina. No, que a les quatre torres hi ha això, naixement. Per on neix la gent, diria jo. Li agradava molt la natura amb aquest home. Els xampinyons també se'ls fotia. I jo te volia preguntar, referent a això, sí. Perquè a la pel·li es planteja el tema de que ser dona, no? És difícil per a... Sí, per a l'enginyera, mira com acaba, punteta. Sí. I també ara m'agradaria en el públic comentar si les dones que fan cine també es troben
les mateixes dificultats i això. Jo veig que n'hi ha que tenen molt d'èxit, que la gent hi va veure, la d'estiu, la Coixet, no? A Berlín, jo he anat a Berlín disfressada de monja i amb el paraigües, saps? Fent promoció. Berlín és fort, el festival. I aquesta noia s'ho ha dut per davant, el de Berlín, o sigui que... Sí, ja. On saps o no en saps, o et saps envoltar de gent i tal, també té que veure amb el caràcter, saps? Jo sempre hagués volgut ser com el tiempo, que té allò així, saps? Que faci un gir a... que m'entén. I ja està. Però no, el cinema és... que hi ha una parelleta que fa coses, fa pel·lícules, és de grup. I llavors, oi, teníem un director artístic, no aquí, que quan el cridaves havies de dir art! Sortia l'art. Clar, són gent... Ho sento, és a l'Institut del Teatre. Són gent d'espai. Jo soc de temps, de música, de so, d'editatge, pa, pa, pa. I aquests és que et paren. I tu tens només 7 hores, per no saps, després de les 5 que hi ha porta. Tal. I vull dir, és cosa d'equip. Precisament, ara que parles d'això, durant els rodatges... Per què diques coses aquí? Què em preguntaves tu? No ho sé. Que el que se n'acorda, sisplau, ajudeu. Ah, les dones, ja, sí, les dones, ja està. Sí, però ara et volia preguntar just que en 13 dies que va durar el rodatge va haver ser molt estressant. La seguretat social. Van haver moments de pànic, segurament, o de... Sí, que ens vam deixar les claus. Això va ser molt maco. Després de rodar tot el del monòleg, algú es va deixar, no es trobava amb les claus de la camioneta. I llavors el Pepe, el Josep Amorós, es va quedar amb la camioneta i a mi em van deixar anar a casa a dormir. Estàvem esgotats. O sigui, que algú faci això... I després estaven a l'anorac de la noia, de la Tessi del Valle. Però, vull dir, sí, coses d'aquestes. I el que em sap greu és que encara no he tornat la promesa aquesta de la gent que va participar a Costa Brava amb els beneficis, perquè no n'hi ha hagut. Però jo no, és que no m'agrada tenir deutes, saps? Ni prometre coses que no puc. O sigui que encara tinc temps. Bé, abans de passar a les preguntes del públic, vull recordar que la Marta Vallepós durant aquest estiu ha publicat el canal de YouTube de la seva productora, sí. Vallepós Coll Films. Sí, ja no existeix. No, he pujat a YouTube les pel·lícules. Totes les pel·lícules, els curtmetratges. Pots veure tots. I els podeu veure en qualsevol moment i fer la pitjor. I el podcast del Llimoner em va trucar quan hauria de ser que em va escriure un email acadèmic total, semblava de la Universitat de Colòmbia. I després, mira... Va ser no sé. Però ja ens coneixíem del Festival de San Francisco. Sí. Que va guanyar la millor pel·lícula del públic. Sí, sí, sí. I del curtmetratge també. Sí, sí. T'hi va dir, sí. Ah, sí, ho va començar tot aquest, perquè després del 2005 resulta que et truca ella i tal, i llavors va, és que aquesta gent d'aquí, d'això, no sé el que és, et segalla, no sé què, hòstia. Van pujar la Sevier i el Carinyo a no sé on, el Dailymotion i el no sé què, i el sí, la capellana. El Vimeo. Sí, a la capellana, l'Àlex. Però llavors ja vaig dir, jo al YouTube, bueno, després de provar Filmin i no em contestaven, Next Feeling, tampoc, i tal, i dic, apes de passar, ho pujo al YouTube, i jo puc fer-ho. Llavors vaig fer una caràcula, em vaig mirar tots els tutorials, no? I és molt, té molt d'èxit a Indonèsia. Gràcies a ell, no només això, sinó que em sap que em va escriure a l'e-mail. Fins ara he perdut 30 quilos. Si no, no hagués vingut. Però nosaltres estem molt supercontents de fer aquest homenatge i te mereixes tot això i més. Sí, ja està. Ara, si passem al públic, que segur que hi ha gent que vol parlar de tot, de com està el cine
ara, com han vist la pel·lícula, si volen preguntar coses íntimes, també. Ah, també, sí. Sí. Aquí. Vol parlar? Hola, Marta. D'enhorabona per les pel·lis, encara que hagi passat molt temps, però jo et vaig descobrir a una entrevista que un dia em van fer i jo vaig dir que no hi havia directores catalanes lesbianes i em van dir, sí, n'hi ha una. I em van parlar de tu i va ser tot un descobriment i per mi és una joia com tindre aquestes pel·lícules. I aprofitant una mica això, et volia preguntar per l'idioma, que no ho heu parlat ben bé, no? Però perquè en anglès. Sí, sí, és un altre error. Jo vaig pensar, hi ha més gent al món que parla anglès que català. Fins aquí sí, no? Correcte. Però vaig anar al MIFE, a la fira de Milán, amb el meu paraigües i propaganda, i me'n vaig adonar que les pel·lícules que anaven en anglès i que s'estaven venent abans de filmar-les, també portaven associats uns noms. És aquest petit detall, jo no ho sabia. Noms d'estrelles, de gent coneguda. Per exemple, l'Alcarràs mateix té aquell que és de Vilanova. Sergi López. Tens? Bueno, no és el millor exemple, però vull dir, perquè a nivell europeu aquest tio és potent. Però vull dir, si la fas en anglès, doncs busca, jo què sé, la Lauren Bacall, que va venir aquí a fer una pel·lícula, saps? Vull dir, quan tens la idea, no és només fer-la en anglès, sinó posa-hi un nom. Tot i que si ho saps fer explicar bé com les teves pel·lícules, o les de Carla Simón, o les de la Coixet, que estan ben explicades i agraden i la gent fa cua a veure-les, doncs tenen èxit, la facis en xinès o en xinès. Aquesta és com una pel·lícula d'estudiant, que li sobra mitja hora, que vas fent cobertures, vale? Però després pot ser altres pel·lícules que han pogut ser més professionals no han acabat d'enganxar com aquesta. No sé què em preguntaves. Sí, ja està. I també quin era el context del moment LGTBI, no? Com fer una pel·li en aquell moment, estaves, no? Hi havia més gent o com ho vivies, no? Perquè és molt valent també, no? És molt valent dir la paraula lesbiana així com tan explícitament en una pel·lícula, penso. Sí. Sí, jo vaig tornar de Nova York i vaig intentar, així com a teràpia també, estar en contacte amb alguna d'aquestes associacions que feien teatre i així també, però va durar pocs mesos. I és com la indústria del cinema, tampoc hi he format mai part, per ser-te sincera, ni de les associacions. O a vegades anaves amb alguna associació i veies uns curts i unes coses que deies, hòstia, és com anar als festivals gais i lesbics, Jacqueline. Vaig anar a veure aquella Intramuros, no sé, de la Montjalfèret i la San Pietro i no sé què, una cosa de monges, prometia, convent. I abans vam passar un curt gai, clar, tot de penis, de totes les formes, saps? Un rere l'altre. I jo, clar, em vaig trobar mirant el terra del cinema de Nova York i vaig veure un ratolí. Vull dir, que no he format mai part de... O anava a vendre els DVDs a les botigues gay-lèsbiques i entres allà i, esclar, el discurs no... La cosa no és dona. O igual vas a veure feminismes, una cosa del CCCB, i comencen a posar els vulves o sexes de dona un darrere l'altre, no sé quin discurs és aquest, saps? Vull dir, i a mi m'agrada fer pues, el cotxe amb la música, i saps? M'agrada això. I sí que volia fer, contestar la teva primera pregunta, alguna pel·lícula que fes que caure bé aquest tipus de relacions. Però el primer que havia de fer era acceptar-les, ja diria. No sé. Sí, sí, per això, pel context, no?, del moment, que tampoc devia ser fàcil ser bollera obertament o lesbiana, no? Jo me recordo haver-li dit a l'Anna Vallesbó, que no tenim res a veure, amb unes coses de... unes manifestacions que no sé per què hi havia a la plaça Catalunya, dic, hòstia, per què fas venir les lesbianes, també?
perquè eren el cabell curt, un butx o saps, tal, i a mi com sempre m'ha agradat la Ava Gardner i la Barbara Stanwyck i aquestes coses, doncs era falta d'acceptació meva. Sí. T'estic sent molt honesta, eh? No, però és així i passa avui en dia encara. Vull dir... Jo conec, ara li deia a la meva companya aquí, senyora, que jo conec més d'una que té relació íntima amb una altra dona i tal, i són parella, fins i tot viuen juntes, i diu, no, és que nosaltres lesbianes no som. Mm-hmm. Que va així, eh? No són les militants, eh? Ojo, no són les del piercing aquí. Aquesta era altra. Que anaves als festivals i deia, oi, que m'agradava la teva pel·lícula, i traien la llengua i tenien un piercing. I tu dius, joder! Però bueno, ja està. Ja era sopar. És que li sobra 30 minuts de la pel·lícula i em sap greu. Sí, ja està. Sí, passeu-lo a mi, que si vol algú... No, és que també jo les deia sóc amb ja és de veritat, ja estic. Però aquest grupet ha estat molt bé, eh? Sí. Jo ho he vist de seguida. Què? Sí, res, simplement jo anava a preguntar com podíem veure aquesta pel·lícula, perquè ahir era el dia per la visibilitat trans, jo també soc profe i tinc l'enorme privilegi de tindre molt alumnat LGTB, sobretot trans, i parlàvem ahir i avui, un altre cop, de l'enorme necessitat que tenim de tindre, potser no tants influencers i si més representants i referents, i en aquest cas més referents que representants, m'agrada dir més aquesta paraula, no? I sobretot referents culturals que ens ensenyin que l'humor i l'amor poden viure conjunts. Jo crec que és molt difícil fer riure i fer i enamorar algú, i crec que avui vosaltres ens heu fet les dues coses, no? Heu fet fàcil que estimem aquesta pel·lícula, que estimem... El tu què dones? Història i geografia. Oh! I bueno, aprofitant també aquest privilegi, doncs hem estat parlant, no?, de la necessitat que tenim d'històries que ens facin veure que la llibertat, l'amor, l'estima, la confiança, l'amistat són possibles en un món que sovint no ens ensenya a estimar-nos a nosaltres mateixes, no? I m'ha agradat molt veure que les meves alumnes me passaven informació de pel·lícules que acaben bé, de cançons que acaben bé, de relacions que van bé, com en aquesta pel·lícula, i ara soc jo qui l'ha de passar a elles a aquest referent. Gràcies. Molt bé, gràcies. ¿Alguien más quiere hacer una pregunta? Bueno, primer de tot, enhorabona pel vostre matrimoni. Esperem que duri molts anys. Jo et volia fer una pregunta molt, molt breu, Marta. Per quan la quarta pel·lícula? A vegades penso que només, em repeteixo, però pensar que alguna vegada he cregut que tenia alguna cosa a dir em sembla tan banal. No, i posar diners no. Sí que m'agradaria actuar, però sincer, formar part del projecte d'un altre i fer el meu paperet, que només jo puc fer i ja està. De tota manera, hi ha una gran desconeguda, que és la segona pel·lícula, que és Carinyo enviat als homes a la lluna, que... Doncs que pensem que hauria d'arribar a més públic i després ja se vinyé que no, lo está petando en Egipto y ahora no sé. Sí, ens agradaria fer les coses ben fetes i que algun dia doncs jo pugui repartir beneficis al pacte. No tinc res a dir, no. Què més? Va, però jo també volia una cosa. Ell també és profe.
I penso, o sigui, estic molt contenta d'haver vist tan curt com la pel·lícula perquè jo des del meu lloc he vist molt de talent i he flipat, la veritat, que en aquesta època tinguéssim una directora com tu al país és bastant sorprenent, no? O sigui, com ho hem pogut ignorar tant i com pot ser que això no hagi estat l'inici d'una carrera que, no? Brillant. I tu no, o sigui, com ho sents això? No mataries a algú? O sigui, no sents cap mena de... O sigui, perquè sent de molta impotència, no? Trobo que, hosti, quin país de merda tenim, no? Que això, que gent que té talent no pugui... Perquè penses que potser en un altre país hagués sigut diferent. Bé, jo penso que la Mercè Rodoreda de vella estava molt guapa. I jo, qui sap, així és que em jubili, perquè haig d'aguantar. Havent set autònoma tants anys, haig d'aguantar fins que el cuerpo... I llavors sí que tindré una pensió normaleta. Però... No sé què preguntaves. No, doncs tu... Ah, mira, m'he posat contactes i tot per si algun cop he de llegir teleprompter. Jo estic preparada, m'estic preparant i ara per perdre 30 quilos i tot això. Però penso que diuen el hombre es el hombre y sus circunstancias, té gaire ser, penso que no. Que la persona és la persona i les seves decisions. Si a mi em van oferir ser la dona del Santiago Segura, no sé què, i vaig dir que no, traga testa, perquè no m'hi veia, no sé què. Merda. Si... No sé. Saps? Per exemple, la Lina Morgan. O sigui, jo adoro la Lina Morgan. O sigui. Si li van proposar a Mujeres al Borde fer el que feia la catalana, aquella, la Papita, la que va fer Maria Rosa, i va dir que no, i després estava amargada per no ser part del meu film espanyol, és la teva decisió. Saps? O sigui, jo he pres decisions. Si jo m'hagués quedat un mes a Los Angeles, o dir, bé, amb quin pressupost tinc, va, aguanto 6 mesos, tal. Igual alguna cosa hagués sortit. Però no vaig voler fer. Com que no veia clar, no. Per tant, van ser les meves decisions. També hi havia algú que em volia produir una pel·lícula i hi havia la gent que em deia, mira, ha arruïnat a no sé quants i se'l veu per Istanbul carregat de coses que ha comprat i tal. Dic, jo haig d'anar amb aquesta persona. És com el crèdit pont amb Israel o amb el Putin, entens? Quan el... Saps? I dir que, mira, les coses han estat així, jo ara soc funcionària, tot el que em vaig jugar aquests anys per l'arte, doncs ho tinc ara cuidat perquè poder cobrar, si tot va bé, una pensió normal, i quan em jubili, doncs adéu. La innovació m'agrada molt, la innovació econòmica, o el voluntariat, o si és l'artista, jo encantada de fer petits papers, i ja està. Anem a sopar!